Imagina una ciutat. Imagina una ciutat i deixa'm que et porti pels seus carrers, cases i places. Una ciutat governada per la gent. Una ciutat on tot és possible. On els polítics són a les institucions i al carrer. Escoltant, responent i obeint a la ciutadania que sap millor que mai què vol. Imagina l'Ajuntament de la ciutat. Un edifici tan transparent que tothom pot saber què hi passa dins. Imagina una ciutat on tothom pot accedir a un habitatge digne sense haver d'hipotecar-se la vida. Una ciutat on no hi ha cases sense gent, ni gent sense cases. Una ciutat digna de ser viscuda, oberta, acollidora, humana, que no fa fora els veïns i veïnes ni canvia les cases per hotels. Els que venen a visitar-la són benvinguts, sempre que la tractin amb cura i respecte. Al centre de la plaça, els drets humans. Persones amb drets bàsics garantits i que són tractades en condicions d'igualtat. Aquesta és una ciutat que li diu al món: si veniu, us cuidaré. Si m'eviteu, podreu decidir. Reconeixes aquesta ciutat? Vam dir que si érem capaços d'imaginar una ciutat diferent, tindríem el poder de transformar-la. Fa només 100 dies que som a l'Ajuntament i ja hem començat a fer-ho. Quan imaginem plegades, tot és possible. No han passat ni 3 mesos i la feina ha començat a donar resultats. S'estan fent moltíssimes coses en poc temps. No són suficients, ens en queden moltíssimes més per fer. I per això serà molt important que mantinguem més vives que mai les nostres xarxes, les xarxes de la gent, que mantinguem la informació directa, que ens impliquem, que siguem protagonistes, delegar mai més protagonistes per sempre.